Avui presentem 21 vehicles urbans dels 77 que corresponen a una licitació de 35 milions d'euros aproximadament. Es tracta d'un procés de renovació de tota la flota de vehicles del cos de bombers i bomberes de la Generalitat. Mireu, sempre ho he dit i crec que mai és sobrer repetir-ho. El país té un privilegi, que és el cos de bombers i bomberes de la Generalitat, i és imprescindible que el dotem dels mitjans que necessita. La veritat és que l'aposta inversora que hem fet aquests darrers temps crec que s'està notant. Hem incrementat un 60% el pressupost d'inversions perquè era imprescindible en el Pla 25, en el Pla Estratègic 25, sortir del pou, perquè aquesta era la realitat, i per tant dotar-nos dels mitjans imprescindibles per després seguir avançant. En definitiva, apostar per més mitjans tècnics, per apostar per més mitjans humans, per servir més i millor en un context en què les coses no són fàcils.